dedicació i lliurament del Premi Can Vermell 2011 al senyor Pere Orpí Ferrer. Per favor, en primer lloc pugi a l'escenari el senyor Josep Terrassa, president de l'Associació Cultural Can Vermell, per justificar el premi otorgat al senyor Pere Orpí. Aquest reportatge està tot dit. Lliurar el Premi Can Vermell a Pere Orpí i Ferrer és un orgull i un honor per a la nostra associació, però, i sobretot, és un acte de justícia. No ponderaré ara els mèrits d'en Pere, de la Gambosina, de tothom coneguts i perfectament plasmats en la filmació que acabem de veure. En canvi, sí que vull significar que som de vars a l'hora de fer una cosa tan senzilla com és donar les gràcies i expressar el nostre afecte i la nostra consideració precisament a les persones que més han fet per la societat. És per això que va néixer el Premi Can Vermell i és per això que ha arribat a la 12a edició, perquè consideràvem ben necessari i de justícia, com he dit abans, que el nostre poble oferís, ni que sigui de forma tan modesta, per mitjà d'aquest homenatge, un testimoni públic d'agraïment als seus fills més nobles i més dignes de respecte. Crec que en Pere Orpí representa tots aquests valors que volem enaltir per mitjà del nostre premi. Valors que ha posat en relleu per tot on ha deixat la seva petjada i en totes les activitats que ha exercit. En Pere és un home d'església i és un home de cultura, de la cultura, un orgull per als gavellins i un exemple de compromís, coherent, senzill i d'una humilitat franciscana, lúcid i treballador, brillant com a literat, rigorós com a investigador. Ha assolit un lloc ja inesborrable dins la nòmina de la intel·lectualitat de la nostra terra. La seva múltiple i variada activitat, en tot cas, no l'ha anat mai a tallar les arrels. En Pere Orpí ha sabut sempre d'on és i no tan sols no ha renunciat als orígens, sinó que ha exercit la seva gavellinitat arreu, amb demència. En Pere passatge el gentilici de na Gambosina, amb el sentiment de pertinença de qui sap la terra que trepitja i que la convoca. Per tot el que queda exposat i atenent els mèrits contrets pel guardonat, és per mi un honor lliurar el premi otorgat per la Junta Directiva de l'Associació Can Vermell, corresponent a l'any 2011 al senyor Pere Orpí i Ferrer. Moltes gràcies per aquest premi i moltes gràcies també per la vostra assistència, que ja és d'ací un gran premi. Sentir-me acompanyat per tants de companys, especialment gavellins. Crec que aquest acte de nit és un poc, diria, antievangèlic, perquè l'Evangeli diu que ningú és profeta a la seva terra. I avui s'ha contradit aquesta afirmació, aquest refrany que treu Jesús a l'Evangeli. Però moltes gràcies per aquesta distinció. M'he emocionat de contemplar aquest audiovisual que en Sosa Reixac ha fet amb tant de gust. I sobretot m'ha alegrat escoltar tota una sèrie de cançons en lletra meva, i que moltes vegades per ventura no s'ha valorat el suficient. Hi ha moltes cançons que se canten per les esglésies, per els pobles de Mallorca, i molta gent no sap qui és l'autor de la lletra, és una llàstima. Tot el més saben de la música, però una cançó que se canta té música i lletra. I jo m'he esforçat sempre en les meves lletres a expressar tot allò que sent i tot allò que crec que pot dir qualque cosa en el poble. Una mostra la tenim amb aquest himne a Capdepera,
que d'una forma amb tanta energia mos ha interpretat la nostra banda en el final d'aquest audiovisual, també abans de començar, i que el puguem escoltar i cantar per molts anys. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i que i endavant, sobretot, els responsables de Cap Vermell que per molts anys puguin seguir cultivant aquesta publicació que tant fa per la cultura i la convivència del nostre poble. Moltes gràcies. La mateixa satisfacció que ho han fet en cadascun dels guardonats en el passat, amb el mateix sentiment de justícia exercida en cadascuna de les persones i grups que ja han recollit el Premi Cap Vermell en anys precedents, avui ens aprestem a reconèixer els mèrits d'una agrupació que els reuneix tots. La banda de cornetes i tambors, al llarg de més de 35 anys, i llevat d'escassos parèntesis, ha format part del panorama musical i social del poble, exercint no solament una tasca de caràcter lúdic o d'acompanyament en moments puntuals i més o manco festius, sinó que s'ha constituït en un complement d'educació ciutadana i cívica. Com deia d'en Pere Orpí, la banda ha practicat la seva activitat amb una humilitat i una senzillesa que per elles mateixes ja la fan digna de la nostra admiració i el nostre reconeixement. Són més de 3 dècades de servei, de fer la seva aportació a tots aquells actes que, gràcies a la seva presència, han arribat al clima desitjable d'entusiasme, de respecte, o d'alegria, o de recolliment, segons cada circumstància. Actes, en cada cas, en què l'absència de la banda s'hauria fet difícilment substituïble. La imatge de la banda Cornetes i Tambors apareix indissolublement lligada des del primer dia a la persona d'Agustín Muñoz, un home que hi ha dedicat una part gens negligible de la seva vida i ha ensenyat unes quantes generacions de joves del nostre poble l'art de tocar algun dels instruments, ja siguin de vent o de percussió, i els ha ensenyat a desfilar, a mantenir la disciplina de grup i a practicar el respecte mutu. I, precisament per això, la banda està feta de molts de bocinots, tots iguals d'importants, perquè cadascun representa una de les persones que en un moment o l'altre n'han fet part i han il·luminat carrers i places amb la seva presència i han encès les festes del poble amb els seus sons. No puc, per acabar, sinó manifestar el meu acord i el de tota l'associació Cap Vermell en la decisió popular d'otorgar el Premi Cap Vermell 2011 a la seva modalitat de votació popular a la banda de cornetes i tambors. I ara poden pujar a l'escenari el senyor alcalde de Capdepera, Rafael Fernández, que ens fa l'honor d'assistir a aquest acte i al qual agraïm la seva presència. I el senyor Agustín Muñoz, veterà fundador i responsable permanent, ànima i esperit de la banda de cornetes i tambor, acompanyat de Nigijato, Nabel, na Joana i en Xavier. Per favor, pugin al senyor.
Bon vespre a tots, amics, familiars i digníssimes autoritats. Durant aquests darrers 40 anys, la banda de cornetes i tambors ha format part de la vida cultural d'aquest poble, especialment en les diades de festes i celebracions, on els sentiments dels gavellins estan més vius i units que mai. Avui, amb aquest reconeixement, també és un dia d'alegria, amistat i unió. Per això volem donar les gràcies al Cap Vermell, a tots aquells que ens han votat, a tots els components que han format part de la banda de cornetes i tambors durant tota la seva existència, i realment moltes gràcies a tots per la vostra col·laboració. També volem agrair a en Tino, Madà Busca, a en Àngela de Satafona, a en Catalina Morell, na Maria Creu i a en Aina per la feina de confecció dels vestits de la banda. A més, també volem donar les gràcies a totes les mares i els pares i a tots aquells que han ajudat al muntatge de l'exposició que podreu veure a continuació. Gràcies a Ana Maria d'en Penxisquet i a la labor i dedicació d'Ana Maria d'en Agustí Nostro. També volem agrair a l'Ajuntament de Catapera pel seu suport institucional i per donar cobertura a les necessitats que han anat sorgint durant aquests anys. Gràcies. Volem acabar donant les gràcies a tots els veterans que han tocat avui amb nosaltres i recordar unes persones que ja no estan entre nosaltres, com s'ha dit en el vídeo, i que també han format part important de la banda, de cornetes i tambors. Na Lídia, en Ciri i el nostre estimat Joan Mercant. Aquest reconeixement també és per vosaltres. Moltes gràcies. A continuació, unes... No, un moment, quedeu-vos aquí. Unes paraules del nostre batlle, Rafael Fernández. Bon mes per a tots. Primer, donar senarons Cap Vermell per organitzar tots aquests premis any rere any, malgrat la crisi. Per tant, vos animo que continueu així. I fer referència als guardonats, primer de tot als que tenim aquí avui, que és la banda de música de cornetes i tambors, per la feina que fan dia a dia i que per l'Ajuntament, evidentment, són molt part important i que, evidentment, ells compten amb nosaltres, però nosaltres sobretot comptem amb vosaltres. I fem un especial agraïment pues, a Agustí, que vull dir, tota la vida l'havia estat aferrat a una corneta i m'ho pensava que era una part de la seva extremitat. Després, i referència a l'altre guardonat, en Pere Orpí, pues, jo he sentit molts adjectius avui aquí, referit a en Pere Orpí, però crec que tots aquests adjectius se poden encabir a dins una caixa més gran, que és la d'humanista. Perquè crec que realment la tasca va tenir la mort d'un humanista, d'en Dols, però crec que ara podem dir que nosaltres a Capdepera comptem amb un humanista, se dedica en ple a la cultura, música, estudi de tradició, innovació, per tant, vull dir, té el perfil d'un humanista i damunt gavellí. En relació a la seva obra,
També li vull dir que fa o no en les paraules de so de més coneguda d'Horaci, que diu et segui monumentum maere perennius. He acabat un monument més durador que el bronze. I continua dient que, en relació a la seva obra, que quan hagi de morir, no moriré del tot. Vos deixaré alguna cosa per tot vosaltres. Gràcies. De comunicació, que són molt importants, eh? No estava previst en el guió, perquè... Cá pra lá, cá pra cá. Mexe com as cadeiras, mulata.
pugui quebrar tu me maltrata. Ai, ai, olha, esta mulata quando dança, a luz e o sol, quando todo o seu corpo se balança, a luz e o sol, morim, seu coração. Bye.